Això és una exclusiva de l'Extra Flash. Extra Flash. Això és una exclusiva de l'Extra Flash. Això és una exclusiva de l'Extra Flash. Com estàs? Bé. Potser, ja te la saps o no, la cançó? Ja la cantes o no, tu, quan escoltes la teva cançó? Dius, I wanna play in the heart. No, de moment no la canto, no acostumo a cantar gaire. D'on has tret aquest vocalista? Pues mira, d'un càsting de sentir 100 o 100 i pico de veus. I bueno, va ser la que més ens va impactar, eh? És complicat de 100 i pico de veus trobar només una o dos que t'impactin. Escolta una cosa, et dic, aquesta, bueno, hem de recordar que ell és resident d'una discoteca del Baix Llobregat, Esparreguera, en aquest cas, el Xocolat. Suposo que ja m'has provat, dic, quina ha estat la resposta per part dels teus habituals a la pista? La veritat que molt bona, eh? No m'esperava que seria la primera vegada que estreno algun tema que sigués una miqueta... Ja tenia el guant a punt, eh? Tenia el guant a punt per si buidava la pista, però no va fer falta, no? No va fer falta, tot el contrari. I després d'aquest projecte que acabem d'escoltar, tens previst continuar amb la mateixa línia? Recordem que venim del Rise Up, que ja és una mica aquesta, però, diguem, arranjada d'una altra manera. Tens previst canviar d'estil o aquestes bases són les que caracteritzen i aquestes alçades a Dick Lewis? Encara no t'ho sé dir, esperaré un parell de setmanes i ja estem rumiant amb el següent. El que passa que vull veure una miqueta a veure la reacció d'aquest tema per veure si podem continuar en la mateixa línia o fer un canvi radical i començar a innovar nous sons. Doncs mira, podrem comprovar una miqueta la reacció de la nostra audiència a través del Facebook de l'Extra Flash, però de moment dir a tota l'audiència que aquest tema sortirà la setmana vinent a través del segell Fluor, que és el segell que porten Alexander Denon i Julián Huarque, dos tios que porten precisament aquest estil. I que una miqueta, dic, se solaparan la sortida de les remescles del Rise Up amb aquest nou tema que has tret, no? Doncs sembla que sí, no era el que estava previst ni planificat, però sembla que sí, es solaparan, bueno, solaparan, no perquè són estils bastant diferents, els remixos del Rise Up amb aquest,
Però sí, sortiran més o menys la mateixa setmana. Molt bé, doncs t'he de dir, Dic, que en qualsevol cas, independentment, ens ha agradat molt aquesta nova cançó de Dick Lewis, que es diu Fall Again. Moltes gràcies per comptar amb nosaltres i el seguirem punxant aquí a l'Extra Flash, d'acord? Gràcies a vosaltres. Una abraçada. Gràcies.